El Fòrum pel Teatre i la Cultura puja aquest cap de setmana al Teatre Claver per representar l'obra Ñaque o de Polls i Actors. L'obra explica les desventures de Ríos i Solano, dos actors miserables de l'Espanya del segle XVII i que conformen un Ñaque, una companyia teatral composada per només dos actors. Dialoguen i conversen entre ells i amb el públic, amb l'espectador, sobre la raó de ser del teatre. El director de l'obra, Pere Vendrell, detalla les hores i els dies. Aquest cap de setmana, el Fòrum pel Teatre i la Cultura estrena Ñaque o de Polls i Actors. Dissabte 21 de maig a les 8 del vespre, diumenge 22 de maig a les 6 de la tarda, aquí, al Teatre Claver. Esteu tots i totes convidades. L'obra compta amb la participació de 10 actors i actrius de l'entitat i es podrà veure en dues ocasions a la sala gran del Teatre Claver.